Dona, que vius com et diuen i dones la vida. Dona, que alliberes pobles i somrius ferida. Dona, que et veus el silenci i es dones amor. Ai, dona. I ara en la sintonia de la Cadena SER volem celebrar el Dia Internacional de la Dona amb Eva Gómez, que ella és cantautora d'Almenara, i estem escoltant la seva cançó Dona. Ella, esta cançó forma part del seu disc que avui presenta al seu poble en Almenara, el Molí d'Arròs, sobre 7:30, no? Eva, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Sobre 7:30, no? Presentes sí, una miqueta abans, si una pot miqueta ser. Abans. 7:15, 7:30, sí, al voltant sí, d'això. Sí, més o menys. Primer hi ha un flash mob que, de sí. Batalla de coixins, molt xulo, que farà recull, el manifest, la solta de globus, i enseguida Eva, al Molí d'Arròs. Ahí estarem. La podran escoltar. Eva Gómez és cantautora i avui volem parlar amb ella en este Dia de la Dona perquè ha tret el seu llibre Cançons, el seu llibre, no, el seu CD Cançons de Dona. Conta-mos per què, Eva. Per què? Perquè les dones necessitem tindre ahí el nostre lloc, tindre una igualtat que encara no s'ha aconseguit i tenim que estar lluitant. Este treball jo el tenia pensat des de fa molt de temps, el que passa que és a partir del darrer mes d'octubre quan em vaig posar mans a l'obra. Tenia unes quantes cançonetes ja fetes, composades, per gravar. Alguna sí que estava ja gravada, com és, per exemple, com esta, com de és, dona, per exemple, no? Que és dona. La que sí. quasi dona títol, no? Sí, és el fil conductor d'aquest treball i que em va donar idees a ja fer cançons concretes a dones, algunes conegudes, altres no tan conegudes, concretament anònimes, i no sé, històries familiars, històries personals, també, i sí, això és la intenció de dona, mostrar aquests vessants diferents de diferents dones en diferents èpoques i societats. Bueno, dona, que és el teu quart treball, Eva. Sí, el quart. El tercer en valencià. Exactament, sí. N'hi ha encara, cada volta n'hi ha més gent, però n'hi ha poques que canten en valencià. Sí. Si tenim a Eva, i damunt cantautora, és el seu quart disc, i el seu quart disc, i en aquest cas, autoproduït i autoeditat. Exactament. Que això també és important. Sí. És a dir, que t'ho has fet tu mateixa, bueno, en la companyia de Laura Miñana, no? Sí, Laura Miñarro. Miñarro, sí. Això. Jo, la veritat és que em porto ja vivint de la música més o menys uns 22, 23 anys i dins de la música fent cançonetes des de fa més de 25 anys i ho vaig tindre molt difícil al principi, no? Al meu començament, i vaig decidir emprendre aquest camí, no? També el camí de gravar, de produir, de fer-me les meues obres a l'estudi. Vaig estudiar so i una mica de producció i vaig obrir aquest camí, no? I aquest camí està fent que ara, conjuntament amb Laura Miñarro, que és la persona que m'ha acompanyat també als directes, al violí, viola de roda i percussions, també en este últim disc, Cançons de Dona, al rabab afganès, que és un instrument preciós, molt interessant. Després parlarem d'ell. Conjuntament amb Laura, he produït tres dels quatre treballs que tinc fets, vaja. Per Ego Estudio Gravaciones, sí, que és com se diu. Sí, Ego Estudio és el meu estudi personal, són les sigles dels meus cognoms, Eva Gómez Ortiz, i bé, era una idea que des de molt menuda jo tenia aquesta il·lusió de tindre un estudi de gravació, bàsicament per a fer treballs meus, però sí que és cert que també estic produint coses d'altres companys i companyes. Això també està molt bé. Des d'un punt de vista molt cuidadet i molt artístic, molt artesanal, diguem. El disseny també és cosa nostra, el llibret i un poc la idea artística en general. Està molt bé este CD, ho repetirem al final, però hem sentit Dona, si te pareix bé, ara anirem sentint alguns altres temes d'este CD. Mentrestant, ara mos aniràs contant, per exemple, ara se mos colava la Mar i la Terra. Ara després parlarem de la Mar i la Terra, perquè jo volia acabar de rematar. A on podem trobar este, jo què sé, ara quan el senten i posen, mira, mos agrada el CD. A on el poden trobar? Això és una altra de les preguntes, perquè estan sentint, han sentit Dona, ara sentiran més cançons i diuen, Eva, o veuran... On se troba este CD? A veure, ixa la pregunta. Bé, doncs, de moment el CD es pot aconseguir únicament a la pàgina web, a evagomez.com, o als concerts. Després hi ha llocs col·laboradors, tendes de qualsevol cosa, amics inclús que fan ixa tasca de distribució un poc, no? Que poden aportar ixe CD. Però en principi serà als concerts i a la pàgina web, sí. I també hi ha que dir, Eva, que estàs de gira,
i en este moment pues, tenim que parlar d'una gira que comença en València Ciutat, ni més ni menys, la Setmana de la Dona de València Ciutat. Sí, això va ser magnífic, la veritat. Conta-vos, el divendres es va presentar la Setmana de la Dona d'Almenara. On està Eva? Eva està cantant en València Ciutat. Sí, ara, la veritat és que després de ser més de 25 anys cantautora, de portar ja uns anys cantant en valencià i oferint unes cançons que veritablement he trobat el meu so, he trobat la meva identitat definitiva com a cantautora, val? Que se m'obriguen per fi les portes institucionals de València, perquè sí que he rodat per llocs en València, però no a nivell institucional, com en aquest cas el primer cicle de veus en femení, que on col·laborava el col·lectiu Ovidi Montjoy, que organitzava la Diputació de València, on concretament algú es va interessar de cultura per este treball Cançons de Dona, no? I això va ser... va ser una cosa en plan inesperada, perquè la presentació oficial anava a ser la d'Almenara. I van eixir dos coses abans. Una era esta tan magnífica, no? en el Centre Cultural La Beneficència. Ni més ni menys. Sí, on la veritat és que vam quedar molt, molt a gust de fer aquest concert tan bonic allí, tan especial, no? Amb les cançons molt, molt pures, molt encara... per rodar i molt experimentant aquest contacte primer en el públic, que és tan important, no? Per veure si el teu treball arriba o no arriba. Després hem tingut una actuació a Benifairó de les Valls també, molt entranyable. Ahir, no? Va ser, si m'equivoque. Sí, diumenge passat. Una actuació molt entranyable al carrer, on la gent estava super entregada, amb un mal temps que feia un poquet a contra corrent un poc, però el missatge és tan important que tenim que donar, no? Que la gent, la gent està entregada en aquestes cançons de dona, sí. I després, avui en Almenara, sobre set i poquet, al Molí d'Arròs, i continua la gira, perquè si avui no poden anar a Almenara, el divendres toques en Betxí, o cantes en Betxí. En Betxí, en el Teatre Municipal, participem en l'entrega de Premis Clara Campoamor. Betxí és una localitat que ens encanta també, on tenim grans seguidors i grans amics, i ens han trucat per a que col·laborem en aquesta entrega de premis. Serà una actuació molt xicoteta, molt concreta, on farem 6 o 7 cançonetes, però molt concretes i molt no sé, d'una manera molt, molt propera i molt especial allí al teatre, en aquesta entrega de premis tan important. I el dia 12 a Castelló, Dia 12 a Castelló, on també es fa moltíssima il·lusió, perquè encara que jo sóc de la part sud de la província de Castelló, d'Almenara, en general un poc Castelló està un poc encara, la província un poc tancadeta, no? I concretament Castelló de la Plana, la ciutat de Castelló, i per fi obrim també aquesta porta, no? Un lloc tan emblemàtic com és el claustre del Museu de Belles Arts de Castelló. Bueno, pues ja presenta la gira o esta primera xireta de presentació, xireta, no? Dir, sí. Perquè a partir d'ahir suposo que començaran a sortir ja les actuacions. Això esperem. Ixe és el repte. El repte realment és que un disc, que un treball anomenat Cançons de Dona... No és només siga per la Setmana de Dona, que hi coincidites i tot, sinó... Exactament. S'estenga. Exactament. Ixa és la idea i, diguem, el repte en mayúscules, no? Això que també diu el regidor de Nules, Antonio Romero, de ficar la programació, 365 dies de dona. Exactament. Diu que no siga només el 8, sinó 365 dies. Yes. Exactament. Això és el que di Antoni, i jo m'ho vaig quedar. Jo m'ho vaig quedar com m'ho va dir. Bueno, anem a presentar un poquet el disc. Hem escoltat Dona, al final l'escoltarem de nou, que és la cançó, podem dir, emblemàtica, però també tenim altres, per exemple esta, anem a escoltar-la. És la primera cançó que obri disc, l'Elipse d'Hipàtia, a veure, explica'm-ho, Eva. Esta cançó és una cançó instrumental en principi, on jo sí que faig unes veus, fem unes veus ahí acompanyant, i se pensa que la base són unes poquetes percussions, un busuki irlandès amb l'afinació grega, i de base principal, diguem, el rabab afganès, no? Perquè queda com molt ancestral. La figura d'Hipàtia realment també ha estat menyspreada i infravalorada durant molts anys i al llarg de la història, no? De tota aquesta llarga història d'Hipàtia, i per fi se la va reconèixer i ha arribat al gran públic, no? I aquest reconeixement, aquesta obertura de disc ahir al principi és bàsicament per a això, no? Per a la precursora dels drets de la dona a exercir unes professions i uns camins diferents, no? Als que estaven estipulats en l'època.
Bueno, i això és la cançó 1, després anem votant en la 2 esta dona i en la 3 la mar i la terra, i esta crec que té molt de valor sentimental per a tu. Sí, moltíssim. L'escoltem un poqueta? Sí. Anem a escoltar-la, no? Primer. Sí, sí, per favor. Anem allà. Estaran deixat un trosset més perquè aquí va dedicada, Eva. Està molt sentimental, eh? Sí. Molt casolana. Sí, sí, està dedicada a ma mare i, bàsicament, i a la meua terra, no? A aquest binomi que es crea des del moment del nostre naixement, que és la mare i la terra. On està la mare està la terra, la nostra terra, i on està la nostra terra està la nostra mare esperant-nos, no? D'alguna manera, d'una forma o d'una altra, sempre, eternament. La mare i la terra. No és la primera volta que fa referència a la terra. Sí, sí. No ho és. Si te pareix, Eva, anem avançant perquè m'has dit, quan t'estàvem parlant, hi ha que fixar-se en esta cançó, Encara somie. Ara l'escoltarem a veure i mos contes un poquetet. Bueno, i esta, Encara somie, què va? Encara somie és una cançó molt especial perquè reflexa un poc el drama dels refugiats, no? De tots aquests èxodes massius que estem tenint tan... també, social, estem veient. Tan lamentable, sí, exactament. Està inspirada en una dona que li diuen Bibi Hail Uzbeki, que és una refugiada afganesa, de la qual vaig llegir una notícia. Una refugiada de 105 anys que viatjava a l'esquena del seu net. I esta dona, l'essència de la cançó que ve a dir i el que realment em va impactar és que ella deia que a pesar de tot el que havia viscut allà a Afganistan, en les guerres i tot el que estava vint ara, que encara era pitjor del que tot havia viscut, ella encara tenia esperança en el ser humà, en la superació d'eixes barreres, d'eixes fronteres i d'eixes guerres, no? I hem acompanyat la cançó amb el rabab afganès, que és l'instrument... Després el sentirem. El instrument tradicional del seu país, d'Afganistan.
Bueno, i ahí peguem un vot i anem a parlar de Dama de Roig i Verd, que és la següent. Contamos esta cançó, Dama de Roig i Verd, és un homenatge a la dona africana. Realment, no saps molt bé si parla d'una dona que li diuen Àfrica o si parla d'un continent on hi ha moltes dones amb problemes molt comuns, no? I saps la dualitat d'esta cançó i la bellesa i el ritme africà estan ahí constant, no? La veritat és que m'encanten els ritmes africans. Sí, no, ja es veu, ja. El cel immens d'exòtics contors però amb tants dolors. Ai, dama de pols. I si te pareix, no deixem el tema d'Àfrica, no? Perquè hi ha una persona molt especial que treballa en uns animals que estan molt de perill d'extinció i que és, pues, contem-ho-seu tu. Va, te deixem. Bé, Diane Lavalira. Diane Fossi va ser una... Poden veure els seus programes a la tele, eh? També, sí, una conservacionista zoòloga que va ser assassinada entre Ruanda i Congo mentre ella va estar molts anys... treballant amb els goril·les. De fet, hi ha una pel·lícula famosíssima que és Goril·les en la boira, que ve de la seva obra, no? Del seu llibre que ja va escriure al llarg de molts anys, de més de 25 anys treballant allà, no? I Diane en la boira conta aquesta història d'aquesta dona que a mi en la dècada dels anys 80, quan era una xiqueta, em va marcar, no? Veure els seus documentals, les seues pel·lícules, la seva pel·lícula concretament de la seva vida, i és una figura per a mi molt entranyable. I li vaig fer una cançó, Diane en la boira. Diane en la boira, anem allà. I si te pareix bé, jo crec que anem a deixar Àfrica, no? Anem a deixar un poquet Àfrica i anem a parlar d'altres dones, no? Sí. En este cas, s'anomena Genuïnes Llibertàries. Ajà, sí. Esta cançó també és molt especial, és una de les que van néixer a mode d'himne, no? Dins d'este treball, cançons de dona. Està dedicada a les meues iaies i a les meues ties iaies. Per totes aquestes històries que en contàvem, no? Fa molta al·lusió esta cançó a la tradició oral tan important en les famílies, no? En eixos majors als quals tenim que escoltar, perquè conten coses que els llibres no conten, no? Que és el que ve a dir la cançó. L'escoltem un poquet? Sí, va. Gràcies. Anem allà. Mostren al món les batalles lliurades per flors libertàries de pau. Que sàpien que si no es conta, s'ho pega la volta i s'ha de començar. I quan recordaven les llagues aquells temps d'ira, escoltaven, s'agarraven fort a la cadira. Mostraven al món les batalles lliurades amb flors libertàries de pau. Sabien que si no es contava, la volta pegava i tornava a passar. A les veus de la memòria que enfilaren esta història. Bueno, a les veus de la memòria que enfilaren esta història. Vos fiqueu els pers de punta, Eva. Alegre, alegre que t'arribi. Gràcies. Anem pegant un vot, jo us recomano que escolten el de Sant Cercle, no? perquè així estem ficant trossets i no totes les cançons, se'n deixem moltes, no? Se deixem Suhat, se deixem La nena que va somriure, se'n deixem Fred, Tanca els ullets, però jo crec que esta és instrumental, serem de nou a Afganistan, sí. I va dedicar a una persona que jo crec que tot el món coneix, veritat? Parlem de Malala, Song of Malala. Thank you.
estem escoltant, va? Bé, doncs estem escoltant el so d'un instrument molt especial. El que hem dit, el que han comentat. El rabab afganès, que només s'utilitza a Afganistan, no només ahir, sinó també s'utilitza al nord d'Índia i en part de Pakistan, que és el país de Malala, a qui està dedicada esta peça. Bé, Malala, poc hi ha que afegir, no?, de qui és Malala i la figura que representa. Per a mi és la gran llibertària d'este segle i la gran esperança de les lluitadores d'este món. Aquesta xiqueta, recordem. Sí, que va ser tirotejada en 2012, quan només comptava amb 14 anys, i afortunadament va sobreviure i ara viu a Londres i està lluitant pel dret de tots els drets de tothom, no? Bàsicament de les dones i dels xiquets, de l'educació, allí al seu país i voltants. Mm-hmm. Escoltem. Mm-hmm. I amb aquesta dedicatòria a Malala, doncs quasi hem de ficar el punt i final a aquesta entrevista. Eva, recordem el disc Cançons de Dona, avui, en Almenara. Sí, sí. En el teu poble. Les teves cançons, perquè ets cantautora. Sí. Les has composat tu, les cantes tu. Algunes instrumentals, les altres en lletra, en valencià. Sí, en valencià. Totes, avui a les 7 i poquet, després dels actes dels globus i tal. Exactament. Pues al Molí d'Arròs, molt proper, perquè la plaça de 8 de març està allí darrere, quasi. Exacte, quasi de fer una mateixa obra, no?, entre tots. Uh-huh. Ahí estem. Col·laborant en aquesta Setmana de la Dona de l'Ajuntament d'Almenara, Eva Gómez, Cançons de Dona, presenta en Almenara dia 8, o sigui, avui mateixa, el dia 11, Betxí, el dia 12, Castelló. Uh-huh. En Betxí, en el teatre, en els Premis Clara Campoamor, i a Castelló, en el Museu de Belles Arts. Sí, exactament. El dissabte, a quina hora? A les 8 de la vesprada. També a les 8 de la vesprada. I ja saben que si algú vol este CD que m'he estat escoltant, Eva, en la web, no? evagomez.com o info@gomez, sí. O als concerts, segur. Molt bé. I pròximament en locals col·laboradors. Pues Eva, no sé si vols dir alguna qüestió més en este Dia de la Dona, que hem volgut avui celebrar-lo així en la ràdio amb tu, escoltant cançons de dona. La veritat és que em sento superafortunada. Superafortunada de que se'm doni veu, a mi concretament, i després a totes les dones, no, en esta setmana, i transgredir aquestes fronteres seria molt bonic, d'esta setmana, no? Que se'ns doni un poc més d'importància i que hi hagi més igualtat, no? A ser possible. Tot l'any, durant tot l'any. Eva, moltíssimes gràcies per atendre-nos, per vindre així als nostres estudis, que vaig molt bé avui, bueno, i la resta de concerts. I que el que diem, que la Setmana de la Dona o Cançons de Dona només siga esta Setmana de la Dona. Exactament. Sinó que es prolongui 365 dies a l'any. Que bonic, gràcies. Bé, i ara que acaba la pel·lícula, que digo jo, la cançó, Eva, tenim que acabar el programa escoltant com hem començat. Hem promès que ficaríem Dona sencera. Dona. La sentim? Sí. Gràcies, Eva. Ara sí. Gràcies, moltes gràcies. Dona, que vius com et diuen i dones la vida, dona. Que allí veres pobles i somrius ferida, dona. Que et veus el silenci i ens dones amor, ai, dona. Que respires por però escrius la memòria. Que plores y calles.
si brindes paraules dona. Que caus però passes i lluites sense armes dona. Que tanques els ulls però els mires de front i dona. Es mostres el món per a cada història. Si brindes paraules, dona. Que caus però calces i lluites sense armes, dona.